Hola a tothom, em dic Olaf, soc d'Arenys de Mar, Barcelona, i ara mateix em trobo fent un servei de voluntariat europeu a Portugal, a Oeiras, al costat de Lisboa. Com he arribat fins aquí, no? A veure, tot va començar de que vaig tenir una experiència prèvia amb un Erasmus a Siena, Itàlia. I realment em va marcar molt, em va canviar la vida, la manera de veure el món, i quan vaig tornar vaig buscar alguna manera de tornar a poder viure una experiència a l'estranger, no? Descobrir una nova cultura, una nova llengua, com ja havia fet a Itàlia. I amb aquesta recerca vaig anar a una reunió informativa que vam fer de l'Espai Jove, l'Estefania i la Naila a la Universitat de Girona, aprofitant que jo era estudiant allà. I res, van donar un ampli ventall de possibilitats per poder-ho fer, i un dels que a mi em va cridar l'atenció va ser el de servei voluntariat europeu, i és el que em trobo fent ara mateix. A veure, per fer un voluntariat europeu hi ha diferències entre l'associació d'enviament, l'associació de rebuda i el projecte, ¿vale? El primer que vaig fer va ser posar-me a buscar projectes, ¿vale? Quan vaig trobar un projecte que em va motivar, a través de l'associació d'enviament que el tenia publicat, vaig aplicar. Què em vaig trobar? Que a vegades les associacions d'enviament no tenen massa feedback. A través degut a aquesta primera experiència, vaig tornar a buscar i vaig trobar una altra associació d'enviament, que és la de Mundus, i junt amb la de recepció, la d'aquí de Portugal, que és ProAtlántico, vaig escollir un projecte que em va semblar molt interessant i atractiu, i era una de les coses que més em motivava, i aquí vaig arribar. El projecte podríem dir que és el teu lloc de treball com a voluntari, ¿vale? Una mica on desenvolupes les teves tasques de voluntari. L'associació d'enviament és la que s'encarrega de fer-te com d'enllaç amb la de rebuda, amb el projecte, preparar tots els papers, i l'associació de rebuda és la que s'encarrega del teu allotjament, de fer tots els papers amb tu en el país de rebuda, els que són una mica la teva mà dreta, no? En el país de rebuda, els que et situen una mica en el lloc. Vale? L'associació de rebuda, també el que fa és et porta a la feina, et presenta, teniu la reunió amb el mentor i el tutor per poder veure que tothom encaixa, que està el lloc de treball està a gust amb tenir-te tu, i que tu estàs a gust amb aquest tipus de lloc de treball. Vull dir, t'ajuden molt. Vale? Després, la vida amb els voluntaris està molt bé, perquè la pròpia associació d'enviament, en el meu cas, és una de les més grans de Portugal, si no és la que més, de rebuda, i fan uns entrenaments, uns trainings que ara a causa del coronavirus s'han parat, però que eren molt interessants, tant per conèixer més els altres voluntaris, com per conèixer els seus països, per tenir eines que ens puguin ser útils per les nostres tasques com a voluntaris. Vale? En els diferents trainings que vam fer, les diferents persones de diferents països presentaven una mica cultures, coses típiques, geografia dels països, i després fèiem una petita degustació de culinària de coses que són típiques del país. I en quant a les eines, doncs, ens vam fer formacions en treballar amb gent jove, en treballar amb gent gran, amb persones amb diversitat funcional, que en el fons eren la majoria molt genèriques, però que estan molt bé per donar eines i poder obrir una mica el prisma, per sobretot, clar, com que al ser voluntari no necessites cap formació prèvia ni cap aptitud realment, tipus, vale, necessites això sí o sí. Vull dir que com que vas com a voluntari, et va bé, perquè això t'ajuda a guanyar-les si no les tens, o a refrescar informació més genèrica si la tens oxidada. Vull dir que estan molt bé. Vale? Després també hi ha els trainings que fan l'associació de voluntaris de tot Portugal, vale? La conjunció de tots els voluntaris de Portugal. En el meu cas va ser peculiar, perquè just va ser
en els dies previs a començar el confinament a causa del Covid i va durar un dia menys, però tot i així és una formació que està molt bé perquè t'expliquen bàsicament el funcionament, els deures i les obligacions que tens com a voluntari, el que pots demanar, el que no pots demanar, el que pots exposar casos pràctics del que et passa i veure si són coses que realment et poden fer o no et poden fer, com lidiar amb això, com poder solucionar, com poder... Està molt bé. A part de guanyar una xarxa de contactes de voluntaris d'altres països que es troben en el mateix país que tu i que, bueno, que després són persones que tens conegudes arreu del món, que sempre està molt bé. Vale? En quant a la feina, com deia, no és necessària cap experiència prèvia, però sí que és molt recomanable tenir o estar obert a tot, no? Tipus coses que et poden ajudar a l'adaptabilitat o competències personals. Et poden ajudar a encaixar més fàcil, no? Però de totes maneres, el anar a viure fora, a l'estranger i tot, són capacitats que guanyes molt fàcilment, són fàcils d'adquirir. Vale? En el meu lloc de treball en concret, jo treballo en una casa d'acollida per a nens que no poden estar amb la família per ordre judicial i a veure, en quant a voluntariat, et poden demanar el que vulguin, vale? I tu simplement, si no et sents còmode amb alguna cosa, dius, mira, jo preferiria no fer això, i pots buscar alternatives. Jo en concret em sento molt a gust perquè des del primer dia em van rebre tothom superbé, amb els braços oberts, i com que... I tant per una banda com per l'altra, jo crec que estem molt a gust i em deixen fer de tot una mica i puc proposar jo també de fer el que vulgui, després es valora depenent del temps, dels nens i de tot, però està molt bé perquè jo crec que hi ha bastanta gent que encaixa, no?, en els seus projectes i no és una cosa estranya, vull dir que està bé. Després, una de les coses que a mi em motivava era el país diferent al meu i aprendre una nova cultura i idioma, que moltes vegades tens estereotips o t'esperes coses. En aquest cas, jo del portuguès, jo m'esperava que seria complicat i realment l'accent al principi es fa estrany, però tenint l'espanyol es fa molt senzill la comunicació perquè també estan, clar, un al costat de l'altre. Els portuguesos també moltes vegades tenen nocions d'espanyol, vull dir que la comunicació acaba sent molt fàcil i l'idioma realment, si en el teu lloc de treball, de voluntari, l'idioma vehicular és el portuguès, doncs és molt més senzill aprendre'l, no? Després, coses que tenen especials Portugal, doncs té una diversitat cultural molt gran, perquè té gent de Cap Verd, de Brasil, i no són, diguéssim, primeres generacions d'emigrants, no? Són segones, terceres, quartes generacions, llavors hi ha una diversitat cultural molt gran que enriqueix molt la cultura del país i l'idioma, ¿vale? Perquè després a la meva feina hi ha gent de Cap Verd i, per exemple, parlen el criollo, que és com una llengua diferent, no? Després, coses que són típiques aquí a Portugal, sopa, menjant sopa a totes hores, fins i tot al McDonald's hi ha no sé si són 7 tipus diferents de sopa i només un de patates, vull dir que la sopa els encanta. Després, no tenen pressa per res, pots anar al supermercat, que només hi hagi una persona davant teu a la cua per pagar i que igual t'esperis 15 minuts, perquè no tenen pressa, que això és una cosa que realment hi ha vegades que quan sí que tens el ritme d'ostres, haig de fer això en 5 minuts, haig d'arribar, però que jo agraeixo aquesta calma. Vale. A veure, què necessites per fer el voluntariat? Realment no necessites gaire res més que motivació i ganes de noves experiències, no? Voler créixer personalment i, evidentment, professionalment, si busques un projecte que s'adeqüi al que vols fer en el futur, també et dona moltes eines, no? I també és una manera de viure una aventura. També, si tens ganes d'aventura, doncs un voluntariat és una manera ideal, no? Després, què t'aporta? Doncs conèixer un nou país, una nova cultura, descobrir aquest país, no? Els seus llocs, el seu paisatge, tot una mica, no? Després fas una xarxa de contactes molt gran dins del teu propi país, perquè hi ha voluntaris del teu propi país, i més sent catalans i espanyols, i després una xarxa de voluntaris arreu del món,
i que, com que molts estan involucrats en camps professionals o volen estar involucrats en camps professionals que coincideixen amb els teus, és una xarxa molt bona i molt útil per projectes futurs en els que et vulguis aventurar en qualsevol cosa. Per exemple, igual algú té una experiència prèvia fent un altre tipus d'aventura a l'estranger que et pot ser útil per buscar una altra manera, no? També d'anar a l'estranger, per exemple. Després, a veure, el tema de diners, no? L'associació de rebuda, vale? Jo explicaré bastant en el meu cas, no? Com és. El que s'encarreguen és ens donen allotjament, de l'allotjament nosaltres no paguem ni aigua, ni llum, ni gas, ni lloguer, està tot inclòs, vale? El que sí que ens paguem, doncs, evidentment els menjars, està tot superben equipat, per norma general no s'ha de comprar res a part, i alguna necessitat que hem tingut a part l'hem demanat i ens la solen cobrir, vull dir que molt bé. Diners, a veure, no vas com a voluntari, no et faràs d'or, però sí que et donen diners suficients com per poder-te alimentar i tenir un parell o tres de capricis al mes en sortides o en el que sigui que hagis de gastar una mica més, no? Són uns 10 euros diaris. 10 euros diaris més la targeta de transport que també ens paguen. A veure, el Covid, no? Perquè en la meva experiència una de les coses que ha marcat molt la diferència de la meva experiència o, per exemple, amb els voluntaris que hi serien abans, és el Covid, no? A mi, com deia, em va agafar enmig d'un training amb tots els voluntaris portuguesos, no portuguesos, voluntaris portuguesos, perdó, no n'hi havia, de tot Portugal, perdó, i ens vam trobar que es va tallar un dia abans, vam haver de canviar els busos de tornada i, bueno, vam tornar, vam fer els 14 dies de quarantena i va començar tot. Quina sort vam tenir? Que ja d'abans a casa teníem molt bona convivència. Aleshores, va ser simplement conscienciar-nos i adaptar-nos a que aquesta convivència ara seria 24/7 mentre durés el confinament, que al principi potser algú pensava que anava per curt, però ja queda clar que no va ser així. I això ens va ajudar molt, no? Vam crear-nos rutines com dinar cada dia junts, fer dies especials, veure pel·lícules junts, vull dir, va estar molt bé. A part vam tenir l'ajuda de ProAtlàntic o l'associació de rebuda, que es va encarregar que no ens faltés de res, vale? Ens va portar fulls i material per dibuixar, escriure, per fer manualitats, per jocs de taula, ens va portar una tele que la que teníem estava feta malbé. Vale. Després de tot, no? Que després del voluntariat, ara encara em queda fins a final de setembre, però coses que ja veig que em quedaran o que seran importants quan s'acabi l'experiència, doncs les moltes amistats de diferents llocs d'arreu del món, ja pot ser d'aquí a Portugal, gent d'altres països que ha vingut, del teu propi país que també estan aquí, que has conegut, has fet una xarxa brutal i el que dèiem, no? Una xarxa de contactes que et pot servir per moltes coses en el futur. Què més? Doncs sempre et quedaran les nits, les festes, sobretot les organitzades al pis, amb el coronavirus i tot, que va ser com diferent i especial alhora. Els molts llocs que arribes a conèixer, l'idioma, la cultura, una mica de tot, no? I les visites. I bueno, això és una mica el resum, no? Del meu voluntariat. Moltes gràcies per la vostra atenció.